La Conselleria de Medi Ambient ha contractat l'empresa Traxa per un import de 100.000 euros. Es tractaran 200 palmeres, aproximadament. La Conselleria inspecciona les palmeres per localitzar les afectades, però els propietaris també tenen l'obligació d'informar la Conselleria si en tenen alguna víctima de l'insecte. El propietari el que ha de fer és posar-se en contacte amb la Conselleria d'Agricultura. Un tècnic va visitar la palmera. Si els símptomes d'afecció són per becut vermell, ens posarem en contacte amb l'empresa que han contratat per realitzar el tractament. En Xisco és tècnic de l'empresa pública Semilla i es dedica a inspeccionar les palmeres de l'illa. Intentàvem detectar palmeres afectades i avisant els propietaris en cas de que no se n'hagin donat compte, bé, generalment moltes vegades no se n'han donat compte, de vegades sí, avisant els propietaris que quan una palmera està afectada és obligatori llevar la part afectada. Després de fer el tractament, el propietari té 7 dies per tallar les parts afectades. S'han de depositar les restes de les fulles dins unes bosses que proporciona Medi Ambient. Tot i que la majoria de propietaris col·laboren i accepten retirar les parts afectades, actualment la Conselleria té oberts 800 expedients contra les persones que no ho fan. Les sancions poden anar des dels 3.000 fins als 120.000 euros.